pots tenir el món als teus peus, dient-te que t'estima molt, però no pots creure sí. En tu. Hola. Si no hola. Més fort, a veure, hola. Ara sí. Molt bona tarda a tothom. Ens trobem aquí molt ben acompanyada. Estem inaugurant la 15a Festa de la Diversitat, que ens l'han inaugurat la Marching Band de Piera i l'Escola de Música d'Hostalets, també. Un aplaudiment per ells, que han estat passejant aquí amb la calor. Estem molt contents de retrobar-nos un any més post-Covid, amb molta il·lusió i moltes ganes tothom. Molt agraïda a tota la gent del poble que participa, de totes les escoles de dansa. Espero no estar cridant. Tomi, és que sento la música... Sí? Ara. És que sentia la música forta i anava cridant, crec. Ok, doncs això que us deia, ja us aniré explicant durant la festa, que no em vull fer pesada perquè el moment és crític, però que estic molt contenta que estigueu tots aquí, que aquest any el format serà tarda-nit perquè no tinguem tanta calor. Aprofitem a veure si fem una recollida de firmes, una crida a tots els del poble, demanant que ens posin un toldo aquí, perpetu, per tot l'estiu. Estaria bé això? Posem-nos d'acord després, igual podríem fer una recollida de firmes a la barra. I res més, no us dono la pallissa perquè venen aquesta gent de la Tortuga que tants anys han col·laborat amb nosaltres i que ja els tenim a punt. I després la festa no para, tenim moltíssimes coses tota la nit, avui, demà i demà passat. Recordeu que hi ha parades de menjar i aquí està la barra de bar de l'organització. Ah, i aquí tenim la Barraca, que és una associació que està organitzant un joc molt divertit, on hi ha premis molt interessants a guanyar. I al darrere tenim les parades d'artesans que han vingut amb molta il·lusió aquest any també, moltíssimes parades. Moltes gràcies a tots, benvinguts, i us deixo amb l'Anna. Ah, un moment. Hi ha és un petit moment de necessitat que de seguida solventem. ¿Estamos todos? Sí. Doncs Anna, expliques tu alguna cosa? Sí, explica-la, Anna. Bona tarda a tothom. Bé, a continuació, l'Escola Bressol Tortuga hem preparat un petit ball per continuar amb la marxa que portava la banda. Així que aquest dematí hem ensejat, ho hem fet molt bé. Ara doncs, hi haurà una mica de por escènica, però segur que us agrada i fa molta gràcia. Haureu d'animar una mica, Ho farem molt bé, nens? Sí? Doncs que comenci la diversitat. Vull petar-ho tots els dies.
tenir el món als teus peus dient-te que t'estima molt, però no pots creure en tu. Si no t'estimes, tu saps que ets flipant, encara que sortis del fang, que som flipants quan oblidem que ens hi hem fet mal. Que pots tenir el món als teus peus dient-te que t'estima molt, però no pots creure en tu. Si no t'estimes tu, quan tot és tan gran i tan petit, tan verda i tan bonic, somiant que visc, tan gran i tan petit, tan merda i tan bonic, tan pobre però tan ric, que visc somiant que visc. All right. Quan sento i penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso, quan menys hi penso és quan més ho penso. All right.